ja són 2:15, gairebé ja a mitja recta ja de camí, i com veieu ha tret la col i la patata que s'ha fet en el mateix brou. El brou l'hem afegit a l'olla gran. Després aquí estan la xirivia, les pastenagues, que ara les estic repelant una miqueta perquè m'agrada bullir les pastenagues. Evidentment tot això s'ha rentat abans de ficar-lo a l'olla, però la vitamina de les pastenagues i la vitamina de les hortalisses, principalment doncs, està en la pell. Llavors m'agrada bullir-les primer amb la pell i després aixecar, repelar una miqueta i ara ho anirem tallant a trossets. I aquí ja tenim els porros també, que estan cuits, estan boníssims, només així ja me'ls menjaria jo. I ara anem a muntar les safates. I la carn, com veieu, doncs res, aquí tenim el costelló, el pollastre, el pernil, els ossos que tenia. Tanmateix us diré un secret que no us he dit abans, i és que amb el brou jo l'afegeixo una mica de sagí. Sagí és un greix del porc que li dona un gust molt particular als brous. No hi ha que usar gaire, però si poseu una miqueta, doncs sempre quedarà un gust molt bo, la veritat sigui dita. Tanmateix, ara acabem amb la olla. El que més triga seria el cap de llom i el que seria la panxeta. La deixem una mica coure amb les botifarres crues, que ja, no sé si les veieu, però ja comencen a estar-hi. I després afegirem el que he dit abans, el que queda ja pràcticament, la pilota perquè ja la tenia feta, mig feta, la tinc que acabar de fer, però fins que la pilota, quan la podríeu ficar ara, per exemple, que ja no n'hi ha ossos i per tant no es trencaria, i llavors aproximadament pot trigar uns 20-30 minuts cada pilota d'aquest tamany. Aquí veieu que n'hi ha 3. En quan floten, si tu ja ens poses la pilota a la olla, i en quan floten uns 10-12 minuts més i ja la tens. I tanmateix aquí ja tenim preparada la botifarra blanca i, com us he dit abans, no tinc el botifarra negra i farem servir una mica de bull negre. El proper pas que veureu ja seria les safates ja muntades amb una miqueta de brou per acabar-los d'enllestir quan sigui el moment de posar-lo a taula, amb una mica del forn o directament amb el foc però al mínim o sobre una planxa, o tanmateix, si no teniu safates com jo les ficaré al forn, si no teniu safates d'acer, en plats, ja tot muntat en plats, per donar-li com molt un cop de microones o un cop de forn. Així després, quan sigui el moment de dinar, és agafar el plat o la safata, posar-lo a taula i que cadascú se serveixi. Doncs vinga, ens veiem fins d'aquí una estona.